Sílvia és escriptora, com he dit, ha publicat pràcticament tots els gèneres, ha fet poesia, també novel·la, literatura juvenil i teatre, encara que Sílvia potser és més coneguda per la narrativa llarga, per la novel·la. En tots els gèneres ha tingut diferents reconeixements i premis. Però a més del que és estrictament escriure, ha fet activitats també i fa activitats relacionades amb la literatura, com és ser conductora de clubs de lectura en diferents biblioteques. I a més del club de lectura també està relacionada directament amb la ràdio. Participa en el programa Tirant de llibres i contes per a somiar i condueix el programa Tas de lletres. És ràdio o televisió? Televisió. És televisió. Vaja, però que fa, diguem, una tasca divulgativa de la literatura, també. Bé, si voleu saber alguna cosa més li podeu preguntar després a la Sílvia sobre què ha escrit, les novel·les i les altres obres. Realment, les novel·les de Sílvia, la poesia i el teatre no tenen molt a veure. Si llegim una novel·la d'ella i després llegim el poemari que ha escrit, l'estil sí que varia entre els gèneres. Sí, és que la meva vinculació en cada gènere és molt diferent. En la novel·la la novel·la per mi és el que realment m'apassiona, m'atrau, m'hi dedico, és el que jo necessito, és una forma de viure per mi la novel·la. L'escriptura és una forma de viure i sobretot la novel·la. En poesia m'organitzo, intento organitzar-me mentalment. La poesia em va molt bé perquè en escriure poesia has de sintetitzar molt allò que necessites expressar. I amb aquest procés de síntesi el que aconsegueixes és precisament resumir i aportar i fa que tu mateix t'equilibris, pensis o raonis tot plegat. I els contes em van molt bé perquè em permeten treballar gèneres que de forma habitual no treballo. Jo en la novel·la bàsicament és una novel·la, hi ha qui m'ha dit que és novel·la psicològica perquè treballo molt el personatge, però no faig novel·la de ciència-ficció ni faig novel·la policíaca, però tot i que faig servir trets a vegades de cadascun d'aquests gèneres. En el conte em permet que al ser una entrada molt més ràpida en el procés d'escriptura pugui anar practicant gèneres que d'altra manera no podria. Fantasia, terror, ciència-ficció, thriller, policia, i aleshores per això són tan diferents un amb l'altre, perquè cada necessitat d'escriptura la canalitzo per un gènere o un altre.